El Consell Comarcal de la Terra Alta ha impulsat dues noves instal·lacions fotovoltaiques a Bot i Vilalba dels Arcs amb una potència cadascun de 22 kW. En el cas de Vilalba, s'han col·locat panells solars a la zona esportiva i a Bot s'ha usat la coberta del pavelló poliesportiu. Lluís Agut és el president de l'ENS. Bueno, l'objectiu principal va ser, més que res, és donar la llum al que és la zona esportiva al temps de l'estiu, perquè clar, el temps de l'estiu se gasta molt més a Bot, que el conec bastant bé jo, perquè està la depuradora de la piscina, el bar, està el pàdel, està el pavelló, però bueno, a l'hivern ja no funcionen tant aquestes coses i després poder donar llum al que és l'enllumenat públic del poble, és a dir, tota la que no es gasta a la zona esportiva, poder-la ficar el que és l'enllumenat públic, les faroles del poble, que és un gasto important que hi ha als municipis. Es calcula que aquestes obres permetran obtenir una producció anual estimada de 69.000 kW per a l'autoconsum compartit dels dos municipis. Els pobles no han pogut dir que no, a més suposo que estan molt agraïts que s'hagi fet, perquè és una despesa que tindrà més petita l'Ajuntament, i des del Consell Comarcal, claro, lògicament, ho hem tirat endavant perquè ja ho porta l'equip de govern que hi havia anterior meu i creiem que això és molt bo per la comarca. Intentarem continuar treballant en això sempre que hi hagi una possibilitat de cofinançament, clar, lògicament. I bueno, creiem que això és molt important, més a més avui en dia, de la manera que està l'energia, que la veritat és que està pels núvols. El cost de la inversió ha assolit gairebé els 50.000 euros, finançats en un 85% pels fons europeus Next Generation.